tranquils. Hi ha una estrella baixa com un cim incens. Seguiu el rastre d'exemples humils. Seguiu el rastre de l'ombloc, de la sandàlia del fuster, que l'aneu a amagar-los no pot en el pas del perdiguer. Vosaltres sou els qui heu perseverat en mi en els moments de prova. I en veritat us dic que vosaltres menjareu i beureu amb mi a la taula. Estic disposat a anar amb vos a la presó i a la mort. T'asseguro, Pere, que avui abans no canti el gall. M'hauràs negat tres vegades. L'escena nova, última de nova realització, en la qual comença el viacrucis vivent del Divendres Sant. En aquí es representa la presa de Jesús, la traïció de Judes, en la qual doncs, els armats i tots els apòstols acompanyen a Jesús i llavors comencen a portar cap al judici, que és on comença realment el viacrucis vivent amb les 14 estacions. Això per nosaltres és un quadre doncs, que de nova realització, però que ens ha portat molt d'èxit i que l'anem mantenint perquè ens sembla que està prou bé per l'iniciació del viacrucis. Déu no va planyar el seu propi fill i el va entregar per tots nosaltres que ens ha alliberat amb la seva sang. Si aquest calze no pot passar sense que jo el begui, que es faci la vostra voluntat i no la meva. Poble jueu, a qui busqueu? A Jesús de Nazaret. En veritat us dic que sóc jo. Judes, Judes, amb un mes traieixes el fill de l'home. Thank you.
tothom doblegui el genoll al sentir el nom de Jesús. Perquè ell s'abaixà i es feu obedient fins a acceptar la mort. I a una mort de creu. D'esclau, s'humiliar fent-se obedient fins a la mort, i una mort de creu. Mireu l'arbre de la creu on moria el Salvador del món. Creu de Crist, arbre de... Els misteris ens plasmen moments de la passió de Jesús i els cristians ho hem apreciat des de sempre. I ha sigut ajuda per la nostra pietat. I aquí, a casa nostra, s'ha conjugat molt bé el Via Crucis vivent amb els misteris. I ara forma un conjunt, que penso que d'aquesta unitat ens ajuda a viure, a fer present doncs, tot aquest drama de la passió de Jesús. El que és el judici de Jesús, que el fem a la plaça de l'Església, és el primer contacte amb molt públic i, de veritat, després de molts anys de fer-ho, encara tremolen les cames. És el començament del Via Crucis després de l'hora de Getsemaní i et sents molt implicat. Poble d'Israel, què et porta? Procurador, portem aquest home, Jesús de Natzaret, perquè el jutgis. Quina acusació porteu contra aquest home? Procurador, s'ha proclamat rei dels jueus i es fa anomenar el Crist. Si no fos un malfactor, no us l'hauríem portat. Preneu-lo vosaltres i jutgeu-lo segons la vostra llei. Nosaltres no tenim autoritat per matar ningú. Parlaré amb ell. Així tu ets rei? Tu ho dius. Jo sóc rei. El meu regne no és d'aquest món. Si d'aquest món fos el meu regne,
Els meus servidors haurien lluitat perquè jo no fos posat a les mans dels jueus, però el meu regne no és d'aquí. Doncs què has fet? Declarar com a testimoni en favor de la veritat. Què és això de la veritat? Jo no trobo en ell cap culpa. El castigaré i el deixaré en llibertat. Porteu-lo a assotar com a mostra de la justícia romana. Preneu-lo i crucifiqueu-lo vosaltres. Jo no li trobo cap culpa. Nosaltres tenim una llei, i segons aquesta llei, Jesús ha de morir perquè s'ha fet fill de Déu. Mireu, tenim dos presos. Jesús de Natzaret, acusat de proclamar-se rei dels jueus, i Barrabàs, acusat de sedició i assassinat d'un soldat romà. Qui voleu que us deixi lliure? Jesús o Barrabàs? Allibera Barrabàs, crucifica Jesús. Mori Jesús, Jesús a la creu. Després del judici, Jesús és condemnat a mort i se li carrega la creu, en el qual també s'aprofita per treure els dos lladres que l'acompanyaran tot el recorregut del Via Crucis Vivent a totes les estacions fins al moment de la crucifixió. La primera caiguda de Jesús es produeix el que podríem dir el carrer més ample i llarg del poble i ens agafa tots ja amb una mica amb el cor encongit. Al caure, li cau la creu a sobre, es farà mal, no es farà mal.
És una escena, diguem, de les més tràgiques en aquest moment que hi ha en el Via Crucis. Consisteix en una parada, o sigui, la banda deixa de tocar, es troba Jesús amb la seva mare s'hi atansa, els soldats no els hi deixen arribar, en aquests moments es fa un silenci, hi ha un quadre plàstic i a continuació canta la coral del poble. I a partir d'aquí, doncs, així que han acabat, torna un toc de corneta i continua el camí cap al Calvari. Doncs la sisena estació és la de la Verònica i després és el que és el recorregut del Via Crucis Vivent. Jesús ja estava molt cansat, amb la cara plena de sang, les ferides per la corona d'espines, per les caigudes a terra, i una dona de Jerusalem, veient el patiment que té Jesús, s'atensa sobre ell i li aixuga la cara també amb una mica d'humilitat perquè doncs, no es vegi doncs, com una mica de dignitat, no? Que vulgui recórrer el seu camí cap al Calvari amb un cert, diguem, honor. Troba ja un home cansat, esgotat, no pot amb la creu, cau a terra, no té possibilitats de continuar, d'aixecar-se. Junt amb el sacerdot, creiem oportú doncs, que algú l'ha d'ajudar a portar la creu aquella i ordenem als soldats romans que vagin a buscar el Cirineu. L'home es troba doncs, juntament amb uns companys allà amb una mica de celebració i no està d'acord en què se l'emportin i se'l tenen doncs, d'emportar a la força i carregar-li la creu amb ell i continuar doncs, el camí fins al Calvari. M'has ajudat a arribar a la mort. Moribund, silenciós, humil, i amb un cor i una tendresa com la d'un gran rei.
L'acomiadament dels misteris és, a l'arribar a la plaça, el que és la part més religiosa es queda i la professó continua cap al Calvari. I nosaltres ja parem, hi ha uns cants i els misteris tornen cap a l'església. És una de les estacions més emblemàtiques que hi ha, pel seu caràcter emotiu que té, perquè és una estació que les dones ploren i la gent queda amb el cor molt encongit, i és pel dolor que estan veient que Jesús està carregant la creu i tot el que li han arribat a fer. I ell passa per allà davant i es para i les intenta consolar. I el que creu en mi no morirà, sinó que viurà eternament. És el lloc molt maco per la representació, doncs, de la tercera caiguda de Jesús, que és ja, esclar, sempre estem parlant d'un home, doncs, ja martiritzat, molt esgotat, que no, ja no pot ni amb el cos ni amb l'ànima, i cau, i hi ha una colla de pescadors que estaven fent, doncs, un sopar allà. Uns, doncs, se'n donen compte i veuen aquell home en allà a terra que no té possibilitats d'aixecar-se, té set, i van i li donen aigua, i el centurió, doncs, el que fa és apartar-los perquè ha de continuar el seu camí cap al Calvari. Crucifixió i mort de Jesús, segurament la part més important i emblemàtica del Via Crucis, és el final de tota la representació de tot el que significa el Via Crucis per Sant Hilari, i on arriben tots els armats, arriba Jesús, arriba tot el poble, i es fa una escenificació al Calvari, situat a la part del pavelló del municipal de Sant Hilari, i on es fa una representació del que és el final i la crucifixió de Jesús. Hi ha una primera part, que és l'arribada dels armats, i se situen tots els armats al Calvari, i es crucifiquen primer els dos lladres i després la part final on es crucifica Jesús, amb una escenografia, una llum, un so que caracteritza aquest Calvari i aquest Via Crucis. I segurament tots els nostres visitants i tota la gent del poble és la part que et fa posar, doncs, la pell de gallina. I encara que ho vegis any rere any i ho vegis sempre, doncs, és una part molt important. I havent-ho vist sempre 20, 30 anys, la gent encara té ganes de tornar-hi l'any següent. I sempre et fa sentir una sensació especial, sobretot els que som de Sant Hilari.
amics em miren, em contemplen satisfets i es reparteixen els meus vestits i es fan a la sort la meva túnica. Totes les forces del país dels morts caiguin de genolls en terra davant d'ell.
Si el món és tan formós, senyor, si es mira amb la pau vostra dintre de l'ull nostre, què més ens podeu dar en una altra vida? Per això estic tan gelós dels ulls i el rostre i el cos que m'heu donat, senyor, i el cor que s'hi mou sempre i té votant la mort. Quins altres sentits me'l fareu veure, aquest cel blau damunt de les muntanyes, i el mar immens, i el sol que per tot brilla? Deu-me en aquests sentits l'eterna pau, i no voldré més cel que aquest cel blau. Voldria aturar tants moments de cada dia per fer-los eterns a dintre del meu cor. O és que aquest fer etern és ja la mort? Més llavors, la vida què seria? Sia com sia, tan divers, tan extens, tan temporal, aquesta terra en tot el que s'hi cria és ma pàtria, senyor. I no podria ser també una pàtria celestial? Si heu fet les coses amb els ulls tan belles, si heu fet mos ulls i mon sentit per elles, per què aclocar-se cercant un altre com? Tot el que veig se vos assembla a mi. Deixeu-me creure, doncs, que sou aquí. I quan vingui aquella hora de temença a què s'acluquin aquests ulls humans, obriu-me'n, senyor, uns altres de més grans per contemplar la vostra fase immensa. Siga amb la mort una major naixença.